Bona tarda. La carretera de Matadepera fins a l'inici del Parc Natural és el tercer tram amb més risc d'accidents de Catalunya. Ho diu un estudi. Per aquest tram, de només 7 quilòmetres, hi passen més de 10.000 vehicles diaris i en els darrers dos anys s'hi han registrat una mitjana de gairebé 4 accidents mortals o greus. En canvi, el quart cinturó i el tram Sabadell-Calde són les vies amb menys risc pels conductors. Ampliem detalls, serà després del sumari. Han començat les obres de millora de l'accessibilitat i la seguretat dels vianants als principals carrers de Can Boada del Pi. Es construiran voreres, es repararà el paviment i es potenciarà l'enllumenat. S'ha presentat la nova temporada de Teatre a Terrassa. La programació comptarà amb reclams com els bits del tricicle, la jornada particular d'Oriol Brogi o l'adaptació d'Àlex Rigola de Marits i Mollers. La Coral Renaixença està formada per persones amb trastorns mentals greus i per persones sense aquestes patologies. Cantar junts sense cap tipus de diferència entre uns i altres ajuda a la integració. La carretera de Matadepera i la de Castellà figuren entre les 10 vies amb més risc d'accidents de Catalunya. Ho diu un estudi que elabora la Federació Internacional de l'Automòbil a la qual pertany el RAC. En canvi, el quart cinturó i un tram de la carretera Sabadell-Calda se situen entre els de menys risc. La carretera de Matadepera fins l'inici del parc natural és el tercer tram amb més risc d'accidents de Catalunya. Ho diu l'estudi Eurorap que elabora la Federació Internacional de l'Automòbil a la que pertany el RAC. Per aquest tram de la BB-1221 de 7 km hi passen més de 10.000 vehicles diaris i en els darrers dos anys s'hi han registrat una mitjana de 3,67 accidents mortals o greus. Només és superat pel tram que uneix Vilassar de Mar a Argentona i el que connecta Gavà amb Vegas. El cinquè tram de Catalunya amb més risc d'accidents és el de 13 quilòmetres de la B1415A entre Terrassa i Sant Manat passant per Castellà. A l'altre cantó, dues carreteres de la comarca figuren entre les 10 amb menys risc d'accidents. Són els 6,3 quilòmetres del quart cinturó com a tercer tram més segur i la C14-13A entre Sabadell i Caldes de Montbui al desè. En cap de les dues s'ha registrat cap accident amb morts o ferits greus en els darrers dos anys. L'estudi Eurorap també avalua els 10 trams que han registrat més accidents, tots amb un volum diari de més de 20.000 vehicles. Hi trobem tres trams de la C58, que agrupen el trajecte entre Barcelona i Becarisses. També la Nacional 150 entre Cerdanyola i Sabadell. La carretera C58 entre Terrassa i Becarisses és el segon tram de Catalunya amb més accidents de vehicles pesants, mentre que la BP 1503 entre Sant Cugat i Terrassa és la sisena en accidentalitat de moto i ciclomotor. I no deixem les notícies relacionades amb la mobilitat. Ja estan en marxa les obres de millora als carrers de Can Boada del Pi per fer-los més accessibles i segurs per als vianants. Es construiran voreres, es repararà el paviment i es potenciarà l'enllumenat. Els treballs duraran un mig any aproximadament i el seu cost s'aproxima al mig milió d'euros. Millora de l'accessibilitat i la seguretat dels vianants als principals carrers del barri de Campoada del Pi. Les obres han començat aquesta setmana i tenen per objectiu garantir la continuïtat dels itineraris de vianants. Els treballs s'han iniciat al camí de Campoada, el tram comprès entre l'avinguda de Campoada del Pi i el carrer dels Dipòsits, i posteriorment s'actuarà en altres set punts de la zona. La major part de les feines consistiran en la construcció de voreres reparacions del paviment i millores en l'enllumenat i el drenatge dels carrers. Les obres canviaran considerablement la configuració actual del pont de Can Gunteres. Les dues voreres actuals són massa estretes per garantir l'accessibilitat i per aquest motiu es concentrarà l'espai destinat als vianants al costat sud del pont, amb una única vorera d'1,20 metres d'amplada. També es substituiran les actuals baranes per adequar el pont a la normativa vigent. Pel que fa a la passarel·la de les Vinyoles, s'eliminaran els esglaons i se substituiran per rampes i es faran treballs de manteniment. Totes aquestes actuacions duraran sis mesos i s'han adjudicat a l'empresa Arcal Díger Societat Limitada per un import de 493.000 euros. No es preveuen talls de trànsit, excepte alguna afectació o restricció puntual. Al juny ja es va construir una vorera al camí de Can Boada i el projecte es complementarà amb el repintat de calçades i la senyalització horitzontal i vertical que es durà a terme dins el programa Terrassa Barris en Marxa. I ara és moment per la informació de la campanya electoral. Aquest diumenge tenim eleccions generals. Avui és el 13è dia de campanya electoral. La candidata per Barcelona del Partit dels Socialistes, Carme Chacón, visita Terrassa en l'acte central de campanya al Pla del Bonaire, acompanyada dels últims alcaldes que ha tingut la ciutat i també de regidors i alcaldes de la comarca. Chacón ha repassat totes les raons per les quals no ha d'haver-hi quatre anys més d'un govern encapçalat per Mariano Rajoy, com ara per la pujada d'impostos, les retallades en pensions, sanitat i ensenyament, però també per la precarietat laboral i l'obsessió privatitzadora, ha dit, dels governs de dretes. Pel que fa a la situació catalana, i ja amb Pere Navarro entre el públic, la candidata ha defensat el federalisme que va impulsar l'alcalde Terrasenc perquè Catalunya mereix, com d'altres comunitats, sentir-se còmoda i ben finançada per poder tenir un estat del benestar de qualitat dintre de l'estat espanyol. Però també per una cosa molt important, perquè la convivència i la concòrdia paguen molt la pena. I ens estem jugant no només el dret civil, no només la llengua, no només la història, no només les institucions, que ens ho estem jugant, i que per això volem tirar endavant, sinó que ens estem jugant els sentiments. A l'acte hi ha participat la presidenta de les Illes Balears, Franzina Armengol, i Miquel Iceta, el qual, donada l'actualitat catalana, ha ironitzat en poder ser el pròxim president de la Generalitat. L'alcalde de Terrassa ha recordat els bons auguris del barri del Bonaire. 25 diputats vas aconseguir després d'aquell acte, en aquest pavelló, per tant, aquest pavelló és evident, companyes i companys, que és un pavelló talismà i que esperem que el proper diumenge puguem repartir, repetir aquells resultats de l'any 2008 i fer que una gran victòria a Catalunya sigui una gran victòria del Pedro Sánchez a Espanya. Entre altres propostes, els socialistes s'han compromès si governen a Madrid a derogar la llei de règim local i la reforma laboral. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha protestat a les portes del poliesportiu dins d'una campanya perquè el Partit Popular Ciutadans i el Partit dels Socialistes incloguin en els seus programes electorals cinc propostes referents a l'habitatge i que la plataforma considera de mínims. Noves generacions de Terrassa ha rebut aquest dimarts la visita de les candidates per Barcelona de la branca juvenil del Partit Popular. Són la lleidatana Glòria Saez, número 10, a la llista del Congrés de Diputats, i la monistrolenca Núria Carreras, una de les tres candidates al Senat. Per la candidata al Congrés, l'experiència d'aquests quatre anys amb el govern de Mariano Rajoy és de millor garantia per continuar les reformes que ha tirat endavant i seguir creant ocupació. Remarca la proposta popular d'arribar als 20 milions de llocs de treball el 2020. Amb l'experiència de govern hem assegurat que s'estiguin creant llocs de treball i això és la base per tots, per tot el jovent. Sense feina no podrem tirar endavant, no podem crear una família, no podrem tenir una vivenda, no podrem fer res. I això és una cosa que s'ha demostrat, no és una cosa que només s'ha dit en paraules, sinó que s'ha demostrat i la, la demostració, l'experiència, és el grau que ens que ens dona avantatge frent, front als Ciutadans. La candidata al Senat, Núria Carreras, defensa una reforma de la Cambra Alta que la converteixi en verdadera cambra territorial. Ara bé, troba que traslladar-lo a Barcelona, com proposa el PSOE, no serviria per res. Home, reformar-lo és... El Senat és una cambra alta que ha d'estar més territorial i ha de treballar per les comunitats autònomes. No? Molta gent diu, el canvi de situació de, de Madrid a Barcelona, no. Els que han de treballar no és a l'edifici del Senat, són les persones que estan a dintre del Senat. No? Per això nosaltres, en aquest cas, jo em presento pel Senat per treballar per Catalunya i pel meu territori i la meva terra. La terrassenca Marta Jiménez Arcusa també va a les llistes del PP. És la candidata número 22 al Congrés de Diputats. Obrim els esports amb dos noms propis, el d'Ismael Ventura i el de Just Sociats. Tots dos van guanyar diumenge la sisena edició del Duetló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa organitzades per la secció de triatló del Club Natació Terrassa. Més de 500 persones van acabar participant en totes dues proves que van tenir també la seva vessant solidària. Diumenge es va disputar la sisena edició del duetló i cursa de muntanya Ciutat de Terrassa organitzades per la secció de triatló del Club Natació Terrassa. La prova estrella, el duetló, va plegar 300 participants que van haver de córrer 6 quilòmetres, fer 20 més en bicicleta de muntanya i 3 finals de cursa a peu. El guanyador va ser Ismael Ventura, del club triatló Montornès, vencedor la passada edició. Va completar el recorregut en una hora 21 minuts i 20 segons. Tot i conèixer el terreny, Ventura no ho va tenir gens fàcil per fer-se amb el triomf. Per mi la meva cursa potser he patit més del que m'esperava perquè jo soc corredor de mountain bike. El primer running he fet més o menys bé, però després a la bici m'ha costat recuperar. No sé si potser m'he esforçat massa el primer running i ho he pagat després, però he patit la veritat a tros de bici per, per fer una mica forat. Així que al final l'últim running m'ha arriba, arribat, arribat primer, però no, no tenia gaire clar la victòria, perquè no tenia gaire avantatge. A part el running no és el meu, amb el qual sempre tens la por de que t'agafin per darrere, però bueno, he sabut regular-me bé, mantenir el ritme i aguantar la diferència. Aníbal Fidalgo, del Club Medina Triatló, va arribar 12 segons més tard i Francesc Freixer, del Club Esportiu Esteve, a 18 segons. En l'apartat femení Tres Apons, del Prat Triatló 1994, es va imposar amb 1 hora 47 minuts i 15 segons. Núria Ferrer i Aina Piques, dels Reus Ploms, van completar el podi. Abans del Duatló es va donar la sortida a la cursa de muntanya de 10 quilòmetres amb la inscripció de 232 atletes. Com era de preveure, jos Sociats no va tenir rival i, es va imposar amb una marca de 37 minuts i 15 segons. El corredor resident a Terrassa va avantatjar en més de 3 minuts... ...la Garenc Sergi Pedró i Marc Mascarill... ...de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Txell Jarqué, de l'Absolut Esport, es va imposar en categoria femenina... ...amb un temps de 44 minuts i 49 segons. Ada Carrasco i Lola Espinosa van ser segona i tercera respectivament... L'organització valora positivament la prova, tot i que creu que s'ha d'incentivar de nou la participació a la cursa de muntanya. Mirem el cap de setmana d'ara i hi ha moltes curses. Això, clar, també ens hem de replantejar de cara a un futur què és el que hem de fer, clar. Eh, si bé la Dual Law no, la Dual Law té tirada i, i crec que, que bé, que, que sempre pot haver-hi una mica amunt, una mica avall, amb la cursa és per dir, ostres, bueno, eh, mirar-ho mirar amb més carinyo, a veure què, què podem fer, innovar, canviar coses i millorar, i, bueno, perquè els serveis que tenim són, són els perfectes. Com en les edicions anteriors, 50 cèntims de l'import de la inscripció es van destinar a la Marató de TV3. Més de 200 aficionats al pàdel han pres part en el White Padel Festival Christmas que s'ha fet al natació. La competició contemplava tres categories masculines, quatre de femenines i tres més per a nens i nois d'entre 8 i 14 anys. Aquest dilluns al vespre ha arrencat a les instal·lacions del Natació Terrassa la tercera edició del White Paddle Festival Christmas, un torneig adreçat a jugadors de tots els nivells i que inclou un alt component lúdic i festiu. Hi participen un total de 250 persones de totes les edats. La competició contempla tres categories masculines, quatre de femenines i tres més per a nens d'entre 8 i 14 anys. El torneig s'estructura en una primera fase de grups i una fase final a partir de la ronda de quarts. Les finals es jugaran diumenge al matí. Com a novetat, els participants disposaran de bicicletes estàtiques per fer l'escalfament. El torneig, sota l'organització del Natació Terrassa i l'empresa Stay in Barcelona Luxury, pretén integrar la gran acceptació que té aquest esport amb un esdeveniment social obert a tots els socis de l'entitat. A més dels partits, el campionat inclou a partir de divendres un village amb una àmplia oferta gastronòmica. Durant el cap de setmana es desenvoluparan diferents activitats, com ara un joc de Diana Padel i exhibicions de Kid Jam i Hip Hop. El torneig tindrà un vessant solidari, ja que el club col·labora amb Creu Roja en la campanya de recollida de joguines. També s'instal·larà un estant en suport a l'associació Cors Lluitadors de Duixent. El White Paddle Festival Christmas, però, ja va arrencar dissabte amb un clínic impartit per Marta Marrero, número 3 del rànquing del World Paddle Tour. La sessió es va prorrogar per espai de 3 hores i diferents socis es van poder enfrontar amb la jugadora canària que va pertany al club en els seus inicis com a practicant d'aquest esport. El clínic va ser acordat per la precandidatura a la presidència del Club Natació Terrassa, encapçalada per Miquel Àngel Salazar. Èxit de la vuitena edició del Festival de Patinatge Artístic. El festival duia per títol un somni medieval. Es va celebrar dissabte passat. La jornada va ser organitzada pel Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa i també va servir perquè el Club Agarenc presentés públicament el nou ball del grup de competició. El Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa va organitzar el passat dissabte el seu vuitè festival al Pavelló de la Maurina. Una edició, a més, es va convertir en un espectacle amb gran èxit d'afluència i de participació. El festival, que duia per títol Un somni medieval, va plegar 17 actuacions i va dividir-se en dues parts. La primera d'elles va estar integrada per 9 actuacions i van poder contemplar-se 5 números col·lectius. Dos d'ells van anar a càrrec de clubs convidats com el Lliçà de Vall i el Premi de Mar i tres representats per l'entitat anfitriona van completar aquesta primera part les actuacions individuals protagonitzades per Júlia Linares, Noemi Pujol, Sílvia Rodríguez i l'actuació de la parella Pau i Oriol. La segona part del festival va constar de cinc números de grup, tres a càrrec del Granollers, el Parets i el Gramenet, i dos protagonitzats pel Club de Patinatge Artístic Ciutat de Terrassa. Van finalitzar aquesta segona part tres actuacions individuals escenificades per Natàlia Pujol, Aitana López i Pau García. La ballada també va servir perquè el Club Agarenc presentés públicament el nou ball del grup de competició per a aquesta temporada, anomenat Els Cavallers. Els darrers treballs d'Oriol Brogi, Àlex Rigola i l'actriu Lolita Flores trepitjaran l'escenari del teatre principal en la nova temporada de Teatre Terrassa. Però a banda dels èxits més comercials, el CAE també ens aproparà muntatges més innovadors i quatre espectacles infantils. Tot amb l'objectiu de mantenir l'alt nivell d'ocupació dels darrers anys. La jornada particolare d'Oriol Brogi amb Clara Segura i Pablo Derqui, el Beach de Tricicle, l'adaptació d'Àlex Rigola de la mítica pel·lícula de Woody Allen, Marits i Mollers, i una colometa amb la cara de Lolita en la darrera versió de la plaça del Diamant. Són els principals reclams de la nova temporada de teatre a Terrassa. A banda dels èxits més coneguts, la programació del Centre d'Arts Escèniques per als propers mesos va més enllà amb una programació variada i àmplia que alhora manté el seu segell d'impulsar la creació contemporània. Realment volem arribar el màxim nombre d'espectadors possible, però sense perdre els que ja tenim, els fidels i nombrosos que ja tenim. Per tant, intentem captar nous públics, evidentment, i sempre amb aquests formats nubadosos. I aquests nous formats es podran veure en obres com Sin baile no hay paraíso o Bad Translation, però també en una nova edició del cicle de microarts escèniques sota el títol de Mart 3. Altres opcions seran Aula Brecht, Ragazzo i l'Ampedusa, així com Top Model i un nou Elixir. Tot això a banda dels quatre espectacles de la programació familiar. En la presentació de la nova temporada s'ha fet balanç de la que està a punt d'acabar-se. El CAET ha mantingut l'elevat nivell d'aforament dels últims anys i s'ha arribat al 92% d'ocupació. Creiem fermament que recolzar les arts escèniques a Terrassa dona resultats positius. Les xifres d'assistència als diferents espectacles així ho demostren. I demostrem també que la nostra proposta ambiciosa és factible Fora de la Gran Barcelona. La presentació de la temporada de teatre ha comptat amb l’actuació musical de l'artista Vanessa Paris. Fa tres anys va néixer a Terrassa una coral per trencar barreres. Us estem parlant de la coral Renaixença. Està formada per persones amb trastorns mentals greus i per gent que no pateix aquestes patologies. El cant els ha unit de manera natural i sense cap tipus de diferència entre uns i altres, S'ajuden així a la integració i superant prejudicis. Renéixer sense importar la teva condició. Amb aquesta idea es va batejar la coral Renaixença, que va començar a funcionar a Terrassa el 2012. Està formada per persones amb trastorns mentals greus, com l'esquizofrènia, el trastorn bipolar o la depressió major, i també per persones que no tenen patologies d'aquest tipus. Cantar junts, de manera natural i sense cap tipus de diferència entre uns i altres, ajuda a la integració. No importa d'on vinguis, no importa la teva condició, perquè tornaràs no? a, a reneixer, a fer coses que t'agraden i, i bueno, ja està bé amb gent que no coneixes, però tornar a fer nous amics. No? D'altra banda, la música té un efecte terapèutic molt potent. Seguir un ritme, una entonació, a la vegada que s'utilitza el llenguatge, crea importants connexions neuronals. Hi ha uns beneficis en general en totes les persones i, eh, evidentment, hi ha uns beneficis eh, amb, amb nens, amb diferents tipus de patologia. I es va veure que hi havia canvis significatius en el que és depressió, en el que és relació social i en el que és sintomatologia negativa. La Coral Renaixença ja ha fet actuacions en escenaris imponents com el Palau de la Música i el Palau Sant Jordi, però el concert de l'Auditori de Terrassa, que es va fer divendres passat, ha estat especial perquè ha servit per presentar el projecte Música i Benestar, del qual en formen part. La preparació és exigent com a qualsevol coral. La veritat és que fem un treball <laughs> molt, molt sèrio. Aquí la, la vocació és veritat és que facin música i que la facin molt bé i se'ls exigeix molt, perquè d'aquesta manera també ells adquireixen unes eines i uns coneixements que llavors es poden aplicar a la vida. Per mi és una experiència molt maca, jo havia cantat a Rubí, però feia molt temps i, i em trobo molt a gust. Una experiència molt maca que ho desitjaria a tothom. La gala ha estat presentada pels actors Jordi Ríos i Mònica Pérez i ha comptat amb la col·laboració d'artistes locals com Cristina Blanco, Mònica Lao i Joan Martínez Colàs. I ara us parlem d'aquesta casa i més en concret d'un programa d'aquesta casa. El Som aquí de nit s'acomiada de Canal Terrassa després de set temporades en antena. Han estat prop de 900 programes diaris fins juny de l'any passat i en format setmanal aquest 2015. El seu director i presentador, Oriol Carreras, diu adeu a l'audiència en un programa especial que començarà avui a les 11 de la nit. Aquest dimecres es fa l'últim Som aquí de nit, després de 880 programes a Canal Terrassa. Durant set temporades han passat pràcticament 6.000 persones, s'han realitzat més de 2.200 entrevistes, més de 1.300 actuacions musicals i hi han passat uns 40 col·laboradors. Oriol Carreras ha estat el director i presentador del programa, el qual vol acabar de la mateixa manera que va començar. Doncs es podrà veure el Som aquí que fem sempre. No hem buscat fer un especial en públic, com fem altres vegades, ni, ni fer allò focs artificials, sinó que farem un programa normal i corrent, com el que fem habitualment. Volem acabar, doncs, com, Vam començar, pràcticament, o sigui, fent el programa amb els continguts habituals. Jo crec que és un bon moment per acabar i que continuar hagués estat un error, perquè ho haguéssim fet millor, saps? I pff, millor tampoc no cal. En el darrer programa del Som aquí de nit, com a convidats hi haurà Frank Díaz, fitxablava dels parxís, Quartet Melt, guanyadors de l'edició d'aquest any de Lo oh Happy Day de TV3, el duo Tocata, format per l'Oriol López Calle i en Joan Torrentó, de Vila de Cavalls, dos exestudiants d'enginyeria aeronàutica que han format aquest duet musical. A més, hi haurà un pack de seccions amb els col·laboradors habituals, Tomàs Pardo, Clara Pariente, Àlex Vilalta, Pere Villaró i Carles Tamayo. Repassarem amb un vídeo a les pífies, un making-of de com fem el programa i un tràiler d'una pel·li que mai s'estrenarà. I nosaltres ens acomiadem avui amb Nadales, les que han sonat al Centre Cultural aquest dimarts en la 14a edició de la trobada escolar de Nadales de Terrassa. Aquest any han participat més de 600 alumnes d'educació primària de les escoles Eirina, el CIM i Bisbat d'Egara, El Vapor, Goya, Grasoles, Arenes Lumen, Maria Auxiliadora i Ramon Pont. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i també de la regidora d'Educació, Maria Rosa Rivera. Amb imatges d'aquesta trobada nadalenca o pre-nadalenca, convidem l'informatiu. Gràcies. Bona tarda. contra la guerra volem un món millor